però... Sí, el treu bastant, la veritat. Però li pega el sol, jo. Ara totes es fan així com a metalitzat i coses d'aquestes. Que va temporada, després de fan totes les grogues... Se va bé, però se tren ni te cuento. Tenia una treta, tres de descens o tres d'enduro, a falta se tren de dir. No, va ben preparat. Sí, que sí, està molt bé. Anem cap a baix. Vinga, fins ara. Adéu. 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 Mare meva, sí. Bon ritme, tio. Sí, molt guai, tio. Molt bé, Pepa. 3, 2, 1, vamos.
¡Vamos! Ya, chaval. ¿Qué es eso? Así que tiras por todo. Hola. Buen ritmo, ¿eh? Sí, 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 estamos guay aquesto, no. Tío. No te puc deixar. Sí, tío. Sí? Sí, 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 he hagut de frenar, dir, no, ja... Quan passes aquesta barrera... Por fin he fet bé que pot esperar. Sí, he sortit darrere en el verd superfuat i he començat a veure que la bici m'ho duia jo i he dit... Frena, tio. Derrapant, diguem. Sí, sí. Aquesta encara bé. Hòstia. Dic, no, tio. Frena, que te pegarà un ostión. He fet dues curves de Peralta que he dit, així, tio, així. Peralta era el de fer bé. Sí, i si enllaces el tot darrer ràpid... Com he agafat, pots esperar el TV, en aquest he hagut de pegar no fer nada, que si no, inclús ja ha volat. Ni menys mal que he anat bé. A Mario va fer aquest botet. Sí. Està bé, no... Ja no el faig, vaig anar a demostrar. I si pensant que no tenia... Ja, a veure, això... No, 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 hi ha hagut de frenar, ja he dit, igual, però... Y andan descontrolados. Sí. Buena ahí. Mario. Está chulo. Mario, ¿va delante o va yo? Venga, va. No, yo, a Thank you.
Ha molat molt, ha molat molt. Ha estat sí. Está ahí.